L'operació ha començat a les 7:30. Més de 50 efectius entre Policia Nacional i Policia Local de Palma han escorcollat 11 domicilis, principalment al barri de la Soledat i també al de Pere Garau. Almenys hi ha detingudes 6 persones i s'han requisat diverses quantitats d'estupefaents, haixix, cocaïna i marihuana, a més de dobbers i altres efectes, tot relacionat amb el clan del Pablo. En l'operació també ha participat el grup d'intervencions tècniques amb maquinària hidràulica per poder sostreure portes d'acer i ferro de més de 20 centímetres de grossor, una infraestructura que, segons la policia, suma un valor de 100.000 euros. En total, han trobat 3 plantacions de marihuana amb prop de 1.000 plantes i han desmantellat tots els punts de venda de droga i narcopisos. L'operatiu, que encara es manté, ha estat un cop dur al clan del Pablo. La investigació continua oberta i no es descarten més detencions.